Era fer això? Sí, diria. Per l'estil? Sí. Hauria de fer una mica de Julio Iglesias. Moltes gràcies per convidar-me i gràcies per venir. M'ha demanat que compartim una mica d'idees sobre canvi educatiu, canvi social i què pinta en tot això l'escoltisme. I la idea és que primer us doni algunes idees, o us comparteixi algunes idees de la meva sensació de què té a veure en relació als canvis socials, el que està passant amb l'escoltisme o el que hauria d'estar passant i el que passa amb l'educació, i que després tinguem una estona llarga per debatre i pensar conjuntament. Mentre us esperàvem, he intentat clarificar algunes idees amb una mena de petits esquemes que m'ajudaran. He pensat que era més fàcil això que no escriure-ho mentre explicava. Jo crec que una pràctica bona per pensar abans de pensar en els canvis que hi ha a la societat, per pensar què és el que hauria d'estar passant a l'escoltisme, és fer un pas enrere i preguntar-nos el que normalment no ens preguntem, que és per què existeix l'escoltisme, és a dir, quina és la seva finalitat. Això molts de nosaltres ens ho hem preguntat o ens ho han preguntat i ho hem respost de maneres diferents. Jo ja un temps vaig estar fent una recerca justament per intentar entendre què justifica l'existència de l'escoltisme en contextos molt diferents. Què justifica l'existència de l'escoltisme a Berga i què justifica l'existència de l'escoltisme a Haití. Què justifica l'existència de l'escoltisme en un entorn amb un 90% d'analfabetisme i què justifica en una gran ciutat amb un barri benestant. Alguna cosa en comú. I aquesta cosa que té en comú és el que ens ha de poder explicar quina és la seva finalitat, per què serveix. Nosaltres mirem els documents de les organitzacions mundials que justifiquen una mica a nivell mundial què és el que té en comú el moviment, ens trobem amb tres grans coses. La raó de ser, la finalitat educativa i els mitjans per a aquesta finalitat educativa. I el propòsit es determina alguna cosa així com contribuir a la formació integral dels nois i noies en les seves diferents dimensions, social, psicològica, no sé el que més és, per tal que puguin desenvolupar-se plenament com a individus i com a ciutadans. Aquest doble element no és menor. Hi ha tres qüestions, contribuir, formació, individus ciutadans. Contribuir vol dir que la funció de l'escoltisme és complementària, no és única. El que fa l'escoltisme complementa altres coses, perquè contribueix a un procés. Formació vol dir que la seva finalitat és educativa, és la de capacitar, després podem entendre què entenem per educació. I el fet d'individus i ciutadans vol dir que nosaltres estem contribuint en dues dimensions, també complementàries. La de la persona en si mateixa i de la persona en tant que membre d'un col·lectiu. I aquests elements són importants, no? Si només ens quedem en una de les dues dimensions, aquesta finalitat, aquest propòsit, no s'hi Clar, la nostra tendència és pensar en l'escoltisme per allò que nosaltres veiem. I si l'analitzem per allò que nosaltres veiem, ens parlem algunes coses. Per exemple, si nosaltres mirem l'escoltisme que es feia als anys 40 o 50, més aviat 50, quan es reactiva l'escoltisme, nosaltres veurem que en alguns agrupaments de Catalunya es feien classes de català o classes d'història de Catalunya. És la funció de l'escoltisme fer classes d'història de Catalunya o fer classes de català. Nosaltres ara no ens ho plantejaríem. En canvi, a Haití, la tasca dels agrupaments d'escoltes és fer accions de reconstrucció del post-terratrèmol. És funció de l'escoltisme fer tasques de protecció social. Hi ha llocs a Àfrica, en particular a Sud-àfrica, on la funció de l'escoltisme és fer accions de prevenció de l'expansió de la sida. És aquesta la seva funció. Clar, en realitat, si analitzem l'escoltisme per allò que veiem, ens oblidem que l'element clau està aquí, primerament, no? Què és el que nosaltres volem aconseguir?
La finalitat educativa, és a dir, quan nosaltres intentem categoritzar què vol dir això de formació, és molt rellevant. I per mi es sintetitza en una cosa molt menys èpica del que nosaltres ens imaginem, que són valors bàsics de convivència, que és el que diem llei escolta, el dossier verd, els objectius educatius, digueu-ho com vulgueu. És el que ens caracteritza com a comunitat a nivell de valors. Per què són tan dèbils i a la vegada tan forts? Perquè en realitat aquests valors són els valors que un nen o una nena o un cap que no ha sigut mai escolta, que arriba a uns campaments, al cap de 4 dies ja ha assumit gairebé per transmissió epidèrmica. Tu estàs allà i ja tens tota una sèrie, veus, perceps tota una sèrie de coses, basades en el respecte, basades en l'honestedat, basades en com interactues amb el teu entorn, basades en l'esforç, basades en la solidaritat. I aquests elements són uns elements que aparentment són enormement dèbils, gairebé ridículs. Per això a vegades tendim a intentar generar una mica més d'èpica, perquè quan tu mires aquests valors la gent et diu, home, això són els teus valors, però si això ho tenim tots. Quan aquests valors es veuen en tota la seva força? Bàsicament en situacions de discriminació o en situacions de desigualtat. En situacions de discriminació és quan apareixen. De fet, va haver-hi un estudi fa molts anys, van fer algunes unitats de pioners de 3 països europeus diferents, un estudi que es diu l'impacte educatiu de l'escoltisme. En aquest estudi, que era un estudi qualitatiu, amb moltes entrevistes als nanos i als caps, un dels elements més importants que es veia com a conclusió és que el grau d'assumpció dels adolescents d'aquests valors era tan gran que tenien perfecta capacitat de veure la contradicció entre els valors i les pràctiques dels seus caps. I deien, no, nosaltres sabem quan el nostre cap està sent incoherent amb aquests valors. Aquest va ser una recerca molt interessant perquè la tendència que sempre hem tingut és de pensar que el cap és el model i els nanos es formen a través del cap com a model. I el que venia a dir aquesta recerca és que no és ben bé així. La vivència en aquests valors té una força molt gran perquè els valors són assumits voluntàriament i perquè formen l'element bàsic, és com el ciment que solidifica la comunitat que es dona en uns campaments, o en una unitat escolta, que és el que tenim en comú. Per això, la gent de fora del moviment es queda molt sobtada de que la integració tan forta d'aquests valors es visualitzi tan ràpidament. I per això diuen, sapeu una secta, parleu similarment, no? Perquè en realitat, si tu no has estat en aquest entorn, costa molt d'entendre com pot ser que tantes persones diferents tinguin uns elements tan assumits interiorment. Després d'això hi ha uns altres elements, que són els mitjans que tenim per aconseguir això, que és el que nosaltres volem al propòsit. I aquests mitjans són bàsicament, molt reduïdament, 2 grans coses. Un mètode i unes característiques. El mètode, aprendre fent adults, relació entre adults i nens, petits grups, accions a la natura, preparació personal, acte simbòlic i compromís respecte a aquests valors, són les diferents accions que fan que l'escoltisme es pugui dir escoltisme quan les articula. Per què són rellevants? Perquè si no diríem per què no és escoltisme estar en una colla de diables o en una colla castellera? Pot ser que tinguis valors compartits, què és el que fa diferent? Bé, que ja es donen aquests elements. Per què podem dir que els d'Haití que fan protecció civil, els de Sud-àfrica que fan temes de sensibilització sanitària, o els nanos d'aquí que estan al Raval pintant parets, o els de fa 70 anys que estaven fent classes de català, per què accions tan diferents podem dir que són escoltisme? Perquè són accions que estan lligades amb això, que tenen com a finalitat educativa generar aquests valors de convivència, com a individus i com a ciutadans. I per tant, en el teu entorn, tu vols persones que es desenvolupin amb les seves dimensions
personal, social i espiritual, i tu vols ciutadans que estan vinculats al seu entorn amb aquests valors de convivència. Clar, això té una certa complexitat, perquè la nostra tendència és a observar el que nosaltres veiem, el que nosaltres hem fet, i identificar que l'escoltisme és el que nosaltres hem vist. I per tant, ens anem a un lloc on el que estan fent és latrines i diem, bueno, això és cau? Si no fas una activitat el dissabte és cau? Si no fas campaments a l'estiu és cau? Perquè no podem imaginar que el cau sigui diferent al que nosaltres fem. Per què és molt important això? Per entendre que el mètode, els elements del mètode, és un mitjà que ens permet clarificar de quina forma nosaltres arribem a aquesta finalitat educativa. Però, en realitat, el que nosaltres estem fent és aquests valors de convivència els lliguem també a aquest element. Si tu vols ciutadans que siguin responsables i actius en el seu entorn, necessites que tinguin unes característiques més enllà d'aquests valors. I per això l'aprendre fent, o la relació, o la planificació, la prova d'error, el treball cooperatiu, són instruments que ens permeten formar individus pròpiament capaços de desenvolupar el seu projecte de vida, que a la vegada són ciutadans que es vinculen al seu entorn. El problema està en que això ho lliguem també amb una altra qüestió, que són les característiques que té una associació escola. La vinculació és voluntària, l'associació és apartidista, ha d'estar oberta a tothom i es donen el temps lliure. Això són característiques que ha de tenir qualsevol associació escola. Quin és el problema? Que la concreció d'això, d'aquest mètode i d'aquestes característiques, es dona a través d'una cultura organitzativa. I la cultura organitzativa és subjectiva. Que el cau sigui el dissabte, que els campaments siguin de 15 dies, és totalment subjectiu. Campaments podrien ser de 5 dies o podrien ser d'un mes. El cau podria ser el dimecres o podria ser el divendres. Això és una arbitrarietat. Que portis camisa i no pantalons, que portis barret i no folar, que sigui de color verd i no de color taronja, és totalment arbitrari. És una decisió que si no la mires per quina era la lògica inicial, et perd perquè t'imagines que aquesta cultura organitzativa és el que tu et defineix. I no, el que tu et defineix és els elements, no la concreció d'aquests elements. Si tu t'oblides d'això, et passa, l'any passat em van convidar a una conferència als escoltes de Brasil, a una conferència sobre l'educació, i jo els deia, quan tu llegeixes Escoltisme per Morris, 1908, abans que es creés el moviment, veus que Baden-Powell, quan escrivia Escoltisme per Morris, posava com a exemple un tipus de vestit, que era el vestit que tenien els militars que hi havia a la zona de Sud-àfrica, com podria haver dit que el vestit de referència als escoltes era el vestit dels indis americans. Ho podria haver dit perfectament. Jo els deia, els de la vostra associació que esteu defensant que el barret de Baden-Powell i la camisa són fonamentals perquè és el que estava escrit en el llibre del 1908, heu de recordar que aquest mateix tio, en aquest mateix llibre, podria haver dit, depenent de què li hagués passat aquella setmana o de què hagués sopat el dia abans, podria haver dit els escoltes es vesteixen amb les plomes dels grans indis americans. I vosaltres ara estaríeu defensant que tots anéssim vestits d'indis, perquè us hauríeu oblidat que el que era rellevant era crear una ficció suficientment atractiva perquè adolescents es trobessin cridats a participar en un gran joc que a través d'aquest joc es desenvolupessin uns valors de convivència i s'arribés a una finalitat, que és que aquestes persones siguessin capaces de pilotar la seva vida i tinguessin capacitat també de contribuir al seu entorn en tant que ciutadans. Deixeu-me comparar amb l'escola abans de veure com això connecta amb la societat. Als anys 90 va haver-hi un debat sobre com determinàvem quin era el valor afegit que l'escoltisme generava a la societat i a l'educació. Aquest debat va arribar a una conclusió, un document que es va publicar, que es diu l'educació de la gent jove, i deia l'educació formal transmet coneixements. L'educació no formal desenvolupa capacitats per la vida o habilitats per la vida. Això ve d'una visió de l'escola fonamentalment transmissiva. I el debat que es dona avui
i que no és només d'avui, perquè és un debat que ja existia fa més de 100 anys, a l'època de la creació de l'escoltisme, és un debat molt similar. És el debat sobre si el propòsit de l'escola és fonamentalment la transmissió de coneixements o és alguna cosa que va més enllà, i si per fer això el que es necessita és fonamentalment reproduir pràctiques transmissores o fer una altra cosa. Molt resumidament, el plantejament de la universalització de l'escola, quan es crea un model industrial d'educació, vosaltres, si us imagineu, els models d'educació quan no hi havia educació universal, per tant, podeu imaginar l'educació socràtica, l'educació dels prínceps medievals o l'educació en els monestirs, a la pràctica el que hi havia era el que en podríem dir un sistema de mentoratge. Era, en terminologia actual, en diríem la personalització o l'aprenentatge. Una persona que deia les classes magistrals són el punt central de l'ensenyament. Li deia, si tu entres a la teva aula i et trobes una sola persona, faràs una classe magistral o faràs una altra cosa. Generaràs un tipus d'interacció sobre si estàs entenent el que et dic o com ho podria plantejar d'una altra manera o com t'ho podria explicar o quin tipus d'experiència podríem tenir. Doncs d'alguna manera el que passa al segle XIX, quan s'universalitza l'educació, és que es crea un sistema industrial, un sistema de producció. I aquest sistema de producció parteix de diverses premisses molt importants per l'escoltisme, perquè nosaltres no hem d'oblidar que vivim en un context en què tots nosaltres hem anat a l'escola i tenim una idea fonamental de què és per nosaltres l'educació, què és l'educació de veritat. I això acaba tenint molt impacte cap aquí. Quin és el plantejament? Bàsicament, l'educació consisteix en que el volum d'informació que la humanitat ha sistematitzat en el que és l'enciclopèdia, que és el gran referent de la il·lustració a finals del 18, es transmet a l'escola en petites dosis, en dosis creixents. Primer la lectura i l'escriptura i els números, i després coses una mica més elaborades, fins que el que té més capacitat d'absorbir tot això pot arribar a la universitat. Aquest model parteix de la base que l'acumulació fonamental del coneixement està composat bàsicament de dos elements, que són la informació i els conceptes. I si vosaltres penseu què és el que podeu trobar en un llibre de text de l'escola, són informacions i conceptes. I si penseu què és el que es pot transmetre a través d'una classe tipus amb lliçó magistral, veureu bàsicament informacions i conceptes. O fins i tot, diria més, enunciats de conceptes. I de fet, la manera com es treballa aquesta transmissió de coneixements és a través de la reproducció de pràctiques transmissores. Fa 2 setmanes hi havia un article al País que deia com es formen els docents universitaris. I els tios explicaven, com fer la tesi doctoral, i ja estan aquí al costat del meu profe, i donant classes. Bueno, que avui he explicat com aprenen les persones, com aprèn jo. Jo vinc, jo sé física i explico física, i vostès apunten. Si no ho entenen, m'ho pregunten. I si no, ho van a buscar en un llibre. I després, com m'ho mostren, reproduint per escrit el que ens he preguntat. Clar, el problema d'això és que, en realitat, nosaltres sabem que hi ha elements d'aquí que no s'interioritzen només a través d'aquest model transmissiu. I per això hi ha un volum tan gran de persones que no som capaços, o que en els nostres hàbits normals no tenim capacitat de dividir entre 4 el que ens ha costat el sopar del divendres amb els amics. Ens ha costat 83 euros, i són 4. Un moment, a veure, calcula. Perquè, malgrat que nosaltres hem fet centenars de mecàniques de divisions, aquestes mecàniques ens han servit per reproduir exactament el mateix. Si ens féssim fer la mecànica, la tornaríem a fer. Però no ens han dotat de la capacitat d'utilitzar els números per solucionar situacions reals. I aquest és el gran debat que es dona ja fa més d'un segle en el món de l'educació. A Catalunya té un impacte molt gran, als anys 10, 20 i 30, i és el debat sobre si l'educació s'ha de dedicar bàsicament a transmetre informacions i conceptes
o ha de fer el que avui en diem desenvolupament competencial, que pot ser capacitació, que pot ser generar els instruments que necessites per desenvolupar la teva vida. I això és l'articulació de 5 elements, molt resumidament. Les informacions, és a dir, els fets. D'això se'n diu ampolla, la capital de França és París. Els conceptes, què vol dir capital, què vol dir ampolla, què vol dir aigua. Les habilitats, el pensament crític, el treball cooperatiu, la capacitat de resoldre problemes, però també el càlcul, i les actituds i valors. Si sóc empàtic, si sé treballar, si sóc capaç de treballar en un entorn divers, si sóc solidari, si entenc què vol dir les conseqüències de ser ciutadà, si sóc, en fi, si tinc sensibilitat mediambiental. El que passa és que el coneixement que s'ha anat generant sobre com les persones aprenem, el que ens explica és coses que nosaltres, a la que hi pensem una mica, ens adonem ràpidament. Que és que cada una d'aquestes coses necessita un procés d'adquisició diferent. Per memoritzar que la capital de França és París, per saber que la capital de França és París, tu l'has de memoritzar. Has de lligar el nom París al nom França. Per saber què és el present continuous en anglès, tu has d'entendre aquest concepte. Has de trobar la manera que aquest concepte, el concepte present continuous i la realitat del que és el present continuous, la puguis articular. Però, i per desenvolupar la capacitat de parlar en públic? Com la desenvolupes? Això és una habilitat. I a tu et poden passar 10 PowerPoints de les habilitats de parlar en públic. Però tots sabem que només hi ha una manera d'aprendre a parlar en públic, no? De la mateixa manera que tots sabem que només hi ha una manera de desenvolupar l'autonomia, que és que et donin un procés d'autonomia. I per això, una de les coses que nosaltres fem a l'escoltisme és com que volem individus capaços de portar la seva vida i ciutadans que tinguin capaços de portar el seu entorn, nosaltres volem generar situacions de responsabilitat. Un dels plantejaments inicials de l'escoltisme diu aquí, aprendre a fer adults, nens, petits grups, en tot això hi ha elements, en cada un d'ells, lligats a la responsabilitat. Els petits grups és perquè volem que la gent agafi responsabilitats, perquè amb les responsabilitats creixents tu assumeixes tota una sèrie de processos de creixement intern. I les actituds i valors només es desenvolupen a través de la vivència. Per això, totes les escoles que intenten treballar el bullying a través del PowerPoint fracassen, perquè el PowerPoint és informació. La capital de França és París. Però si tu vols transformar les actituds i els valors que fan que algú tingui una acció perjudicial cap a un altre o que algú sigui un receptor passiu de la repressió, tu necessites transformar els valors. De fet, quan jo vaig començar a entendre això, em vaig adonar que en realitat això explicava per què als anys 90 hi havia qui deia l'escola transmet coneixements. L'escoltisme desenvolupa habilitats per la vida. Perquè l'escoltisme es dedica a fer i l'escola es dedica a lo fonamental. Aquest debat que avui existeix a casa nostra i a tot el món, perquè hi ha molta gent que s'ha format en aquest model i que pensa que això és impossible, que això és massa complicat, que és una cosa una mica rara. A la pràctica també deixa de banda el coneixement que s'ha anat generant en les últimes dècades, en particular les últimes dècada i mitja, 2 dècades, sobre com aprenen les persones. A l'època de Montessori, a començaments de segle, que és també l'època de Baden-Powell, hi havia bàsicament intuïcions. I quan Montessori comença a fer amb nanos d'infantil i d'inici de primària accions d'aprenentatge molt basades en l'aprendre fent, el que té és bàsicament intuïcions i anotacions sobre aquestes intuïcions. Per què Montessori desenvolupa el seu mètode, que és un mètode tan diferent del que hi havia majoritàriament? Perquè ho feia per nanos que tenien dificultats d'aprenentatge. Com que tenen dificultats d'aprenentatge, de trobar estratègies perquè puguin superar aquestes dificultats d'aprenentatge.
Què és el que 100 anys després hem constatat? Les dificultats d'aprenentatge no són dels nanos que tenen dificultats d'aprenentatge, són de tots, perquè cada un de nosaltres és diferent. I per tant hem descobert que un dels grans problemes que hi havia en aquell model inicial era pensar que tots els nens són iguals. Tots els nens són com aquells pots de vidre de iogurt que entren a la fàbrica, els hi poses el iogurt, poses la tapa a sobre i tots reben el iogurt de la mateixa manera. I si algun per alguna raó està trencat o ha caigut el iogurt pel costat, doncs és defectuós i salta del sistema. Per tant, parteix de la base que més que l'escola sigui capacitadora és selectiva. Tothom és igual i si un nen no passa totes les proves és o perquè és tonto, o perquè és un cara dura, o perquè no li dóna la gana. I no hi podem fer res. Si no li dóna la gana, li hem de fotre un clatallot, si és un cara dura, l'hem de castigar, i si no dona més de sí, doncs, escolta, l'enviarem d'escombriaire. Això és el model que tenim del nostre sistema selectiu. El coneixement que tenim de com les persones aprenen, el que ens diu és la informació necessita memorització, els conceptes necessiten aprenentatge inductiu, és a dir, no has de passar de l'enunciat a la situació, sinó de la situació a l'enunciat, les habilitats necessiten pràctica, les actituds i els valors necessiten vivència. Per això, l'educació en la ciutadania global o l'educació en la sostenibilitat només es poden fer des de la vivència. Perquè tu pots tenir tot el coneixement teòric sobre què significa desnutrició o què significa canvi climàtic. Però això no té per què impactar-te en absolut sobre les teves actituds, els teus valors i la teva actuació. Per tant, això ens porta a un canvi en el model de papereres d'aprenentatge, la reproducció de pràctiques transmissores. Com aprèn un mestre a ser mestre? Fent el que feia quan anava a l'escola. I quan tu arribes a l'escola t'han explicat la didàctica tal i qual, i què arribes a fer, bàsicament, reproduir el que tu feies quan eres nano o el que has vist en els mestres, que és el que explicaven aquests senyors catedràtics d'universitat fa 2 setmanes. Com vaig aprendre jo a donar classes? Veient com es donava classes, ningú m'ha explicat que hi hagi unes teories de com aprenem els humans. Jo sé física, jo explico física, tu aprens física. No aprens física, o ets tonto, o no et dóna la gana, o no, jo tens alguns problemes i no és la meva feina. El canvi d'això és que les pràctiques de l'aprenentatge requereixen una actualització permanent d'aquestes estratègies d'aprenentatge. Si el coneixement de com les persones aprenen va avançant, les persones que es dediquen a l'educació han de poder anar actualitzant aquestes estratègies d'aprenentatge. Deixeu-me que us posi un exemple d'un món molt diferent, però que té a veure amb l'escoltisme, que és el món de les escoles de negoci. Les escoles de negoci als anys 40-50 van estar analitzant el concepte de lideratge. El concepte de lideratge, aleshores, el que es deia és el lideratge, bàsicament, es dona en algunes persones. I, per tant, jo, escola de negocis, que vull entendre què és el lideratge, què he de fer? Trobar les característiques del líder i detectar-lo. D'entre vosaltres, qui és el líder? Llavors, el trobo, el trec d'aquí i el poso com a exemple o com a referència. Què és el que ha passat al llarg dels anys? Que el que s'ha vist és que això no és veritat. Que el lideratge és la suma de moltes característiques. És la suma de tenir capacitat de tenir visió, és la capacitat de saber fer coses, és la capacitat d'articular aquesta visió en un entorn, és la capacitat de transformar aquesta visió en accions determinades, i cada una d'aquestes coses està relacionada amb molts d'aquests elements. Per tant, igual que cada un de nosaltres pot tenir més o menys aptituds per l'esport, més o menys aptituds per la música, més o menys aptituds per escriure, però aquestes aptituds, aquest talent, si nosaltres no el canalitzem d'una determinada manera, pot quedar mort. I pot ser que l'Anna sigui molt menys hàbil que jo en música, però ella es sistematitza, comença a fer les seves pràctiques i jo l'únic que faig és treure el xulo fent 4 acords amb la guitarra, ella serà una molt millor música que jo. El meu potencial era molt gran, però el meu potencial no és tot. Això també ens planteja un element molt interessant en aquesta lògica, que és que l'educació en realitat és un gran instrument d'empoderament de perfils diferents i complementaris. La idea inicial era només hi ha un resultat final. I de fet, quan tu mires la lògica de les notes és aquest. Tu què ets? Ets un 4 de mates i un 7 en llengua. Però en realitat, quan nosaltres en la nostra vida diària ens interactuem en un altre món, ens adonem que en aquest altre món hi ha moltes altres coses. Perquè jo puc tenir idees molt bones, però en canvi ell és el que té la capacitat
de fer que aquestes idees els altres les vegin i s'hi sumin. I per tant, les meves idees, si no tinc algú amb qui treballar conjuntament que em complementi, no em serveixen de res. Per tant, la idea, això ho podem dir amb terminologies molt diferents, però el que el Gardner avui en diu intel·ligències múltiples, la idea, no hi ha una sola intel·ligència que és la lògico-matemàtica, que és la que mesures amb l'IQ, sinó que hi ha intel·ligències diferents que tenen a veure amb la social, amb l'orientativa, amb la no sé què. A la pràctica té molt a veure amb una cosa que hi ha en el mètode. Quan en algunes associacions encara s'utilitzen com a instruments de progressió personal amb elements concrets, els badges, el no sé què, bàsicament el que està dient és progressa amb alguna cosa, és igual quina sigui. No cal que tu pensis que només pots progressar si ets fort en esport o si ets el gran cuiner. Has de progressar amb alguna cosa. Tens moltes coses, planteja't reptes i supera-los. Això és la lògica de la progressió personal. I aquesta lògica de la progressió personal, el que ens ha passat a moviments com el nostre, és que hem confós el que nosaltres volíem aconseguir, el mitjà per aquesta finalitat, l'hem confós amb la nostra cultura organitzativa. I hem dit, no ens agraden els badges, perquè els badges són elements diferenciadors. Eliminen els badges. Molt bé, però què fas amb el progrés personal? Com envies el missatge que cada un dels nens i les nenes tenen capacitat d'autosuperar-se sense fer-ho comparativament amb els altres, amb ells mateixos, no? Llavors, tot això està relacionat perquè durant 100 anys l'escoltisme s'ha hagut de sentir que l'educació de veritat era aquesta. I per tant, moltes de les coses que l'escoltisme tenia amb lògica intuïtiva dona responsabilitat als infants, crea un marc de valors compartits molt bàsic. Tu entres en uns campaments i al cap de 3 dies ja saps de què va tot plegat. La formació ha de ser fonamentalment vivencial. Has d'aprendre fent. Tot això, com que hem volgut donar a l'escoltisme més solidesa, hem anat copiant els mètodes de l'escola tradicional. Fem la formació en una classe, donem documentació. Jo quan feia un curs de monitors, o un curs de caps d'unitat, em donaven allà lectures de Piaget i de no sé què, que jo mai vaig saber per què m'ho donaven i que m'he oblidat totalment del 90% del que vaig fer en aquests cursos. Perquè ens vam moure cap a aquest model. I de fet, quan tu mires la vessant de les pràctiques, pregunteu-vos quants caus, bàsicament, el que fan el dissabte o el cap de setmana quan se'n van d'excursió, no és una reproducció de pràctiques del que ells van viure com a nens. Perquè en realitat, un dels elements claus del mètode era que aquest aprendre fent es basa en l'interès dels infants. I per tant, si jo digués hi ha una sola acció que s'hauria de donar a l'escoltisme és que les experiències d'aprenentatge surtin genuïnament de la voluntat dels infants. Però clar, aquesta formació, que és la més difícil, pràcticament no es dona. No es dona a la societat, perquè enlloc ens dona aquesta capacitat de decidir. I això, que podria ser un dels instruments més importants de l'escoltisme, no s'acaba donant. Per tant, si jo soc cap de pioners, o més fàcil, si soc cap de llops, perquè pioners encara podria dependre, soc cap de llops, jo m'he de seure amb ells i veure que ells puguin ser protagonistes. Jo organitzaré coses i pensaré, aquest cap de setmana què podem fer? Doncs mira, al matí farem una estona de jocs, després farem no sé què, després treball per grups, després no sé quantos. Però amb tot això, on és l'autoregulació? On és la seva capacitat per decidir les seves pròpies normes, per decidir les seves pròpies accions. Però és que aquests caps també són reproductors. És a dir, en el nostre moviment també hem entrat en una lògica de reproducció perquè hem donat més importància als mitjans, a la cultura organitzativa, a allò que nosaltres pensem que és, que al fonament, al per què ho estem fent. I de fet, un dia parlava amb l'Anna, molts dels debats en un procés com el que esteu passant a les 3 associacions, està més pensat en debatre sobre la cultura organitzativa que no pas què volem aconseguir. Perquè el que volem aconseguir és etern, és indiferent.
Pot caure una bomba nuclear, tots nosaltres desaparèixer i començar de zero, i aquestes preguntes són les mateixes. I tothom s'oblidarà si l'uniforme era una camisa o era un pantaló, si era de color verd o era de color lila, i si cantàvem una cançó amb clau de sol o amb clau de fa. És irrellevant. Els elements són els mateixos. Però això té tant pes, un pes tan gran, que ens costa molt imaginar-nos això fora de la nostra pràctica. Que és el mateix que passa en el món de l'escola. La gent que s'ha format en classes magistrals, que ha anat a la universitat en classes magistrals i que porta 20 anys donant classes magistrals, quan li dius la classe magistral et serveix per transmetre informació, però quan vols generar coneixements més profunds no tenen cap sentit. Et diuen, això és terrorisme pedagògic, són noves metodologies que no porten enlloc. Però llavors li preguntes, parlem de l'anglès? Informació, no? Kitchen és cuina, chicken és pollastre. Concepte, present continuous, present perfect. Ara jo puc definir el present continuous o present perfect. Després hem de veure si jo he entès què vol dir present continuous o present perfect, que no és el mateix. Tu poses aquí un checklist. Això és present continuous o present perfect. Això és present perfect. Però després tu ho pots utilitzar, no ho sabem. Però després hi ha una habilitat. Tu això com ho articules? Pots parlar, pots entendre tons diferents, accents diferents. Si tu no tens pràctica, això no ho tens. I després tens les actituds. Tens predisposició a entendre l'altre, tens paciència, tens constància, a la que tu t'equivoques t'enfonses. La lògica de la competència és bàsicament que tots aquests elements només et serveixen si els pots articular de tal manera que et permetin solventar situacions similars a la realitat. És com la divisió, no? Tu pots anar a sopar, has fet 10.000 mecàniques de divisió, però a la teva realitat no la pots aplicar. Perquè tot allò que t'han posat, surt un tren a les 4 de Girona i un altre tren a les 3 de Barcelona, va on va, però això a la teva realitat mai t'hi has trobat. I com que no t'hi has trobat mai, doncs has fet l'exercici del tren i mai més t'ha servit de res. I has dedicat una pila d'anys a fer coses que no t'acaben de servir, no? Per tant, i ara una mica entro a l'element de la societat. En què ens trobem avui? Que els canvis socials en què ens trobem, que bàsicament són de dues tipologies, uns són reptes socials globals, fonamentalment la crisi de la sostenibilitat del canvi climàtic, societats creixentment diverses i tensions derivades d'aquesta diversitat, que això està lligat amb un volum molt gran de moviment de persones, el més gran que hi ha hagut a la història en volum. Hi ha reptes bàsicament de la desigualtat i de la pobresa. Aquests reptes generen un tipus de necessitats que la manera com teníem fins ara de donar resposta no ens serveix. I l'altre és el que en diem canvi tecnològic exponencial. El canvi tecnològic exponencial significa que les transformacions que es donen gràcies al creixement tecnològic, a diferència dels creixements lineals, que són així, els creixements exponencials són així. Llavors nosaltres estem més o menys aquí. Com que estem acostumats a canvi lineal, nosaltres ens pensem que això és una corbeta que farà així. Però tots els de vosaltres que tingueu telèfons mòbils o que guardeu un telèfon mòbil de fa 5 anys, vosaltres ja sabeu què vol dir canvi exponencial. Qualsevol de vosaltres que hagi vist el primer iPod que va sortir, sabeu què és el canvi tecnològic exponencial. El canvi tecnològic exponencial vol dir que quan estàs aquí, dupliques el que tenies abans, el que abans era 2 és 4, és 8, és 16, etc. Aquesta lògica d'aquest canvi ens provoca una articulació d'elements que tenen en el seu epicentre l'aparició d'internet, però que se'n van lligant-ho amb molts altres elements. Sensors, bases de dades gegants, tingueu en compte que la informació acumulada els últims 15 anys és superior a l'acumulada en tota la història de la humanitat. Per tant, això és la gestió del Big Data, un volum d'informació total. Transformació en la manera com nosaltres accedim i gestionem la informació. Penseu que fa una dècada de l'aparició de YouTube, de Spotify, de LinkedIn, d'Instagram, de Twitter, de qualsevol de les aplicacions que són a través de les quals vosaltres avui us informeu de què està passant al món.
I això només ha passat fa 10 anys. Per tant, nosaltres no sabem això com es desenvoluparà. El que sí que sabem és que el seu grau de desenvolupament és molt gran. I quan lligues tot això a elements relacionats amb impressió en 3 dimensions, ja s'estan fent pràctiques d'impressió en 3 dimensions amb materials biològics, amb teixits humans, que pot fer que quan tu trenquis el teu fèmur, et creïn un fèmur que sigui exactament el teu, amb uns teixits similars als teus que el teu cos pugui acceptar. Temes relacionats amb privacitat. Nosaltres avui ja podem tenir comptes d'internet amb noms falsos i amb coses falses que els nostres amics ens taguegen a la nostra cara i la interacció entre el teu Facebook, el teu WhatsApp i el no sé què i el teu Pinterest et diran que de cop i volta algú sabrà perfectament que la teva cara en un context X està lligada al teu nom, que està lligada al número de telèfon que té el teu col·lega en el seu compte de Gmail i per això tots els de vosaltres que tingueu Gmail i feu servir el calendari de Gmail us surt l'aniversari d'algú que mai te l'havia dit. I dius, com és que et diu l'aniversari d'aquest tio? Si jo no ho sé, doncs perquè ho sap el teu cosí, que també el té i que te l'has posat en allà. Tot això està transformant d'una manera brutal la nostra realitat. I per tant, d'alguna manera també ens planteja un gran dubte sobre el propòsit. Quina és la funció principal del propòsit educatiu? Capacitar les persones per donar resposta a l'entorn en el que viuen perquè puguin tenir comprensió del que passa i predir el que passa, perquè puguin tenir una capacitat d'emancipar-se, de tenir autonomia, i perquè tinguin capacitat de construir el seu joc, qui volen ser, com volen ser i com volen que sigui el seu entorn. Per tant, necessàriament, els canvis en el context han d'actualitzar el propòsit. No només de l'educació, que també, perdó, de l'educació, de l'escola, també de l'escoltisme. Un exemple a l'escola. Nosaltres sabem que el procés d'automatització de feines va a una velocitat tal que a les pròximes 2 dècades aproximadament el 50% de llocs de treball existents es podran automatitzar. I això inclou tasques d'oficina, tasques de juristes, tasques de diagnosis mèdiques. Perquè bàsicament l'acumulació, el creuament de dades et permetran que et donin unes respostes que fins ara no passaven. No sé si sabeu que fa menys d'un any, per primera vegada es va crear un sistema d'una màquina per intel·ligència artificial aprenia per ella mateixa. Fins ara, quan nosaltres fèiem una màquina que guanyava el Kasparov amb els escacs, el que fèiem era introduir-li moltes dades. Ara et donarem moltes dades de moltes partides d'escacs, per tal que tu puguis guanyar Kasparov. Ara hem creat un sistema en què la màquina pot jugar contra ella mateixa infinites vegades. I com que pot jugar contra ella infinites vegades, cada una d'aquestes vegades aprèn perquè acumula aquesta informació. Per tant, la lògica de la intel·ligència artificial, que és la capacitat d'aprendre de l'experiència, també té un grau d'autonomia molt gran. Això significa que moltes de les coses amb les que l'escola partia de la base, que era el que necessitaven els nanos per sortir de l'escola sent capaços d'afrontar el món, esdevenen inútils. I moltes de les coses que eren rellevants ja quan fa 100 anys a Catalunya, a l'època de l'escola nova, es plantejava la necessitat de persones que pensin per elles mateixes, etc. Ja aleshores el que es deia és això són habilitats, actituds i valors, i per això a l'escola del mar o a l'escola del bosc hi havia responsabilitats dels nanos, per això hi havia un link tan gran amb l'escoltisme. Les grans personalitats que a Catalunya van promoure el desenvolupament de l'escoltisme van estar vinculades als processos de renovació pedagògica, perquè estaven al mateix, dona responsabilitats, genera hàbits, vincula el coneixement que sigui significatiu, que tingui un sentit en el context, que es vinculi amb els altres. Tot això avui té una urgència molt més gran perquè en aquesta època la gent sortia i el que es trobava a les oficines on tots feien el mateix. Però avui la gent surt i es troba un context molt diferent. I això genera una pressió per a aquest canvi. I aquí hi ha aquesta tensió. Però la pregunta que ens hem de fer nosaltres és com afecta això a l'escoltisme? Primer de tot, si l'escola comença a fer coses relacionades amb habilitats, actituds i valors, què fa l'escoltisme? En una reunió que tenia amb una persona del Comitè Mundial de l'Escoltisme em deia, però Eduard, això està molt bé, però digues una acció que només pugui fer l'escoltisme. I li vaig dir, no existeix. No hi ha res. Si tu vols agafar el museu de l'escoltisme, no existeix. No hi ha cap acció concreta.
És acció la classe de català dels anys 40, és acció la protecció civil d'Haití, és acció el desarmament de bandes a Brasil. No, això són mitjans. No hi ha una acció. El que tu caracteritzes és això, que tens aquest propòsit, que ho fas a través de la vivència d'aquests valors, que tens un mètode que el pots aplicar de maneres molt diferents i que tens unes característiques, no obligues a ningú, no ideologitzes, estàs obert i ho fas en el temps lliure i per tant no en l'entorn obligatori. A partir d'aquí tens una capacitat d'adaptació molt gran. Però el que passa també és que, per tant, primer element, com en una escola que es va movent cap aquí, l'escoltisme no es troba amb l'angoixa o amb la paradoxa de dir l'escola està fent el meu. Si l'escola se'n va de campaments, jo què faig? Si l'escola treballa el compromís, jo què pinto? Doncs el que tu has de recordar és que tu existeixes per contribuir a la formació. I per tant, això per tu és un element positiu. El que has de veure és com sumes valor a això. Només ho podràs fer si ho veus des d'aquí, no si ho veus des d'aquí. I el segon és que hi ha uns reptes nous en aquest context. I en aquests reptes nous, nosaltres necessitem posar molt més focus en una sèrie de coses que fins ara donaven per suposades. Per exemple, nosaltres estem interactuant amb nens i nenes i tots nosaltres que no saben el que és estar 15 dies desconnectats del món. Quan jo era petit, anava de campaments, jo estava 15 dies desconnectat del món. No sabia què passava. Hi havia manera. L'única manera que teníem de connectar-me era si passava alguna cosa amb la família, podíem trucar al supermercat, que quan anaves allà un dia a la setmana a comprar pa, et deien vosaltres hi ha l'Òscar no sé quantos? Sí. Bueno, diuen que truqui a casa seva. Però ara això no passa. Què és el que pot aportar l'escoltisme perquè aquestes persones no siguin unes enganxades a un context que les impedeix perdre distància i pensar per elles soles? Com permets que les persones amb un volum d'informació més gran que el que mai ha existit tinguin capacitat de pensar per elles mateixes, de pensar críticament? Què vol dir pensar críticament? Com aprens a pensar críticament? A desenvolupar la pràctica de pensar críticament, no críticament de dir no m'agrada això, sinó críticament enfocat a la millora. Quines habilitats generes? Com generes autogestió? Que la gent tingui capacitat de gestionar-se col·lectivament, individualment, autoregular-se, generar el seu propi univers moral, prendre les seves decisions, tenir capacitat d'equivocar-se, saber les conseqüències dels actes. Tot això no és una cosa òbvia. Això s'ha de treballar. I hi ha unes estratègies d'aprenentatge que ens hi porten. El que passa és que les hem de saber i les hem de preparar. Però quin és el problema? El mateix que passa quan una universitat organitza el seu màster, que diu, molt bé, quantes assignatures hem de tenir? 15. Molt bé. Anna, tu de què parles? Ui, jo de teoria del coneixement. Molt bé. L'Anna, teoria del coneixement. Tu de què parles? Jo dels fets no sé quantos. Molt bé, tu has fet no sé quantos. Molt bé, tu articules, això són 15 crèdits, això són 3 crèdits, tot això ho articulem i després tenim aquest resultat. Doncs al final nosaltres fem una cosa una mica igual. No exactament el mateix, però diem, ja sabem què és el que fa un bon campament. Doncs has de tenir un dia d'aventura, has de tenir un dia al joc del mocador, has de tenir un dia al fanalet, has de tenir un dia a no sé quantos, que vagin a buscar llenya, que facin una obra de teatre... Però quan ens hem parat a pensar si tot això és avui rellevant? Per al que volem aconseguir? Pel context en què vivim? Llavors, per mi, el gran repte de l'escoltisme avui, no a Catalunya, a nivell mundial, però també a Catalunya, és el repte de replantejar, de reformular aquesta lògica. Jo diria, a mi m'agrada molt una paraula americana, que és un neologisme, perquè a Catalunya hi ha una pugna terminològica, que és l'empoderament. Sabeu que, no sé si ho sabeu, és una mica friqui, la normativa diu que a Catalunya que en català hi ha un terme que és apoderar, però a mi no m'agrada apoderar, jo faig servir empoderar, jo ho explico per què. Jo dic empoderament, jo dic el que realment, que jo m'imagino que l'escoltisme ha d'entendre l'educació com a empoderament. Què vol dir? Quina és la diferència d'empoderament a apoderament? Apoderar és transmetre el poder a algú. Tu tens poder i tu apoderes algú.
En anglès, empowerment no és transmetre poder, és generar poder, és capacitat. En anglès diuen, és com encendre un foc. Tu no dones la flama, tu fas que el foc creixi d'ell mateix, o com fer créixer una planta. Empoderament és precisament perquè nosaltres no transmetem. Nosaltres el que fem és treballar amb persones que tenen uns potencials, articular aquests potencials perquè estiguin en un entorn de valors compartits, perquè aquestes persones siguin individus que tinguin un projecte de vida propi, que sigui satisfactori, que sigui digne, que tingui sentit, i que siguin ciutadans que contribueixin al seu entorn, que permetin que el seu entorn sigui el més pròxim possible a aquests valors de convivència. I per fer això, nosaltres hem d'entrar en aquesta lògica. I jo diria que el gran avantatge que teniu vosaltres és que una associació, això és el que els passa als brasilers, a una associació li és molt difícil fer aquesta tasca. Perquè el pes de la cultura organitzativa és tan gran que tu no pots sortir d'aquí. I és el que li passa al cap del cau que acaba fent el joc del fanalet perquè ell va fer el joc del fanalet i què fem aquest dissabte? És molt més fàcil això, per decidir donar allà el divendres no sé què, que seure i dir què creieu que podem fer? Per què ens pregunteu això si no ens ho heu preguntat mai? Ui, els nostres nens estan preparats. Bueno, farem el joc del fanalet. Introduir una lògica diferent és molt difícil. L'avantatge que vosaltres teniu és que se us dona la necessitat de canviar-ho. Perquè com que veniu de 3 cultures organitzatives diferents, necessàriament les heu de modificar. Quin és el problema? Si les modifiqueu des d'aquí. Perquè des d'aquí és absurd. Us ho podíeu fer els xinos. Portem el folat d'un color o un altre. El portem al cap o el portem a la cintura. Portem pantalons beix o pantalons lila. Això és totalment irrellevant, és arbitrari. El que és rellevant és que vosaltres teniu l'oportunitat de tornar a pensar tot això i de dir un moment, el context està canviant, els reptes socials estan canviant, el context educatiu està canviant. Quin és el valor afegit que avui pot generar l'escoltisme en una societat com la nostra? En una societat que ha tingut una setena part de la població ha arribat en els últims 15 anys. En una societat on un de cada 4 nanos a l'última dècada ha saltat del sistema educatiu quan ha acabat l'ESO i se n'ha anat i no ha seguit cap estudi. Una societat on hi ha un grau de desigualtat gran. Una societat on hi ha accions de bullying, on hi ha desigualtat de gènere, violència de gènere, on hi ha brots de racisme, on hi ha tensions socials. Què és el que nosaltres podem aportar? Què és el que podem aportar quan sabem que hi ha nanos que tenen dependència del mòbil? Quan sabem que, en fi, què és el que podem aportar? Què és el que podem aportar quan veiem que els Estats Units guanyen un tio com el Trump? Què és el que ens ha de fer pensar de quina és la democràcia que volem, quin tipus de ciutadans, quines són les pràctiques que nosaltres podem desenvolupar perquè aquests ciutadans ens donin? L'oportunitat que vosaltres teniu és precisament que en comptes de fer tot el debat des d'aquí, podeu fer el debat des d'aquí perquè teniu l'excusa. La majoria de les associacions no la tenen, aquesta excusa. I això fa tanta mandra que diuen, no, bueno, canviem la camisa per una petita. Però vosaltres teniu una excusa més gran. I l'excusa és, bueno, si hem de replantejar-nos a l'existència, per què no fem una mica més de deures? I ho fem d'una manera que doni sentit al que vols. Jo crec que aquí la podria. Gràcies. Perquè podem fer preguntes i un debat obert i constructiu entre tots i poder respondre a la mica de les coses. Hola, el Grigut ja m'explica l'escoltisme, però fa 2 anys i m'ha vingut al cap 2 coses que m'ha explicat l'Eduard. Una és que jo vaig estar en un procés de fusió dels agrupaments de la mateixa ciutat. I això de la cultura organitzativa ho vaig patir amb un exemple molt petit, que és que tenim un folat que tenia un primer terç, un
dos agrupaments i el dins era blanc, el nostre, i l'altre era negre. Doncs no vam aconseguir posar-nos d'acord perquè el Ribet tenia dos colors diferents. Doncs no ho vam aconseguir. Doncs si vam haver de canviar el folar. Doncs certament m'ha agradat veure que aquesta idea de la fusió de les tres organitzacions que tenim a Catalunya ser molt conscients que com que ens obliga aquesta situació a repensar i anar a buscar la lògica, i la lògica sí que la compartirem, en canvi la cultura organitzativa ens podem barallar infinitament, fins i tot pel color del verd. I l'altra és que hi ha una cosa que sembla, això que estem explicant avui, que esteu aquí, suposo que si sou caps o esteu caps de moviment o esteu en organitzacions de marcació aquí, teniu un cert nivell de conceptualització, d'abstracció, d'escoltisme que no el tenen els caps que executen. Perquè hi ha una dificultat entre un repte tan potent i una conceptualització, a nivell que explica l'Eduard, i la pràctica. I llavors pot arribar a ser com molt difícil, al final com li explico jo un cap i complico. Això que és tant. Però jo crec que, com sempre, a fons és molt fàcil, que és reinterpretar el que ja fa. Jo vaig fer un exercici en màster de sostenibilitat sobre, quan ja vaig avançar l'escoltisme, sobre la sostenibilitat de l'escoltisme. I quan ja hi he marxat al cau i vaig mirar més l'economia ecològica, és totalment diferent, analitzant l'escoltisme, cada una de les peces, l'estratègia que fa, les dinàmiques, els jocs, té una arrel molt potent de com sobreviure i com disfrutar en un context d'escassetat, que és el que es produeix en un campament, encara que sigui una tonteria, respecte a la nostra societat hiperconsumista i amb una capacitat d'accés a recursos brutal, un campament és absolutament escàs. Però en canvi tornem moltes vegades a engegar. L'exercici aquest va ser una cosa singular, però a mi em recorda que aquest exercici anar a buscar la lògica i anar a buscar la lògica de qualsevol joc. Això que fem que anem reproduint, ho fan els mestres, ho fan els acadèmics, ho fan els catedràtics, i nosaltres també ho fem, és molt més fàcil reproduir que inventar. Però a vegades reproduïm també una cosa que els caps la reproduïm sense saber molt bé per què, reproduïm els jocs al final surt bé, perquè és molt més difícil fer l'extracció. Analitzem el que ja tenim, fem l'extracció del que ja tenim, és més fàcil des dels caps, crec, i anem a buscar-ne la lògica. Jo ho vaig fer amb la sostenibilitat i és molt divertit de fer, és que vaig fer 4 anys de monogràfic de sostenibilitat, i era molt divertit repensar sobre una cosa que ja has viscut, no inventar-se res i anar-li a buscar la lògica. Jo ho feia amb els anys i per altres coses. Jo crec que sembla molt difícil i si ho plantegem conceptualment hi haurà molts que m'ho pillarà, i l'altre no és reinterpretant. Per què fem els jocs? Quina gràcia té aquest joc? Aquest joc depèn de l'altre. Llavors pots arribar a construir un de nou, o pots arribar a corregir. Jo recordo, un feia cap de pioners i tenia un problema amb un joc que era molt xulo però que no funcionava i ens en vam inventar un altre. I tot i que el primer cop era un joc que tot el campament i era com barreja de tres diferents. L'exercici de conceptualitzar què és el que volíem fer amb aquest joc, no reproduir-lo exactament, sinó anar buscant i va faltar el moment de la vam aconseguir diverses de les coses que volíem. Doncs es pot crear coses, no només reproduir, però has d'anar a la lògica. I l'exercici d'anar a la lògica és una mica complicat des de la cultura organitzativa, des de només reproduir l'experiència. Jo crec que sembla difícil i no ho és tant. És qüestió de l'excusa aquesta de tres entitats diferents, d'oblidar-nos d'això, crec que ens ajudarà molt a pensar que no, això és cultura organitzativa. Sortim d'aquí, anem a buscar la lògica. Però sobretot per pensar que al final ho executen monitors que no són pedagogs, que no són mestres, potser ho seran molts, però en aquell moment que executen amb els nens ha de ser molt intuïtiu i molt a l'abast. Jo el dubte que m'ha quedat en tot això és el marc simbòlic on queda. Perquè marc simbòlic, amb els exemples que... He dit que el marc simbòlic quedaria dins de la cultura organitzativa. No pels exemples que es posaven. El marc simbòlic és aquí, està el mètode. El que passa és que la concreció del marc simbòlic ha d'estar molt entès. O sigui, deixa'm-ho dir així. Els castellers tenen marc simbòlic. Sí. Per què nosaltres ens diuen però escolta, jo he parlat aquí perquè se senti l'estèpic, no? Sí. Diuen, no, és que els escoltes que fan servir camisa, això és militarista. I veus tots els castellers amb camisa. Quina és la diferència?
els dos són elements simbòlics, perquè tots els diables porten exactament la mateixa vestimenta, del mateix color. Això és un marc simbòlic. Al final, el tema és què en fas del marc simbòlic, quina és la representació. I també, fins a quin punt el marc simbòlic s'acaba fent servir per una cosa que no és el que tu volies. Llavors, per això tu n'has d'anar perquè ho necessitaves. Això és un mitjà, una finalitat, un propòsit, i per tant, el teu marc simbòlic, per què el volies? El volies per generar un sentiment de pertinença, un entorn, els badges els feies servir per poder mesurar aquest progrés, però jo he conegut agrupaments on el progrés, en comptes de fer els badges perquè no tenen badges, han fet un collaret i a cada un li donen un no sé què, i en el collaret, saps què vull dir? No, si nosaltres no, el tema dels badges no, però li posarem una estrelleta en el collaret. És el mateix. El tema és, què és el... Si et lligues a les concrecions, estàs perdut. Perquè, què és el que passa? Un exemple d'una cosa que passava quan jo estava a Escoltes i que encara existeix, que és el treball aquest d'Arquitectes Sense Fronteres o l'AMUR i tal. Com coneixeu, són accions pels pioners, rehabilitant cases i són com una mena de camps de treball. Això és collonut. Això és un mitjà. Algú un bon dia s'ho va inventar i van dir, mira que bé. I han passat anys i segueix funcionant. Això és un mitjà. Si algun dia algú digués, si deixem de fer això, deixarem de ser la nostra associació, s'equivocarà. Perquè igual que fa això, podries estar fent una cosa als aiguamolls de l'Empordà, podries estar fent una cosa amb els nanos de refugiats, podries fer... Saps què vull dir? El problema és quan transformes mitjans, la concreció d'això, els mitjans, els transformes en finalitats. I quan tu, l'uniforme, té més pes que el marc simbòlic, has transformat un mitjà en una finalitat. Clar, perquè és un element d'identitat. La finalitat és molt més difícil de canviar. Si ja diguéssim, a la nova associació no hi haurà folars. No pot ser escoltar sense folar. Sí, hi ha molts països on no tenen folar. I no passa res. I només tenen una mica. Per nosaltres és impensable. I a l'inversa, no? Aquí hi ha associacions que no tenen camisa i tenen folar. Per què? Perquè tu a la pràctica necessites alguna cosa. El marc simbòlic et serveix per una sèrie de coses. El marc simbòlic et serveix per la pertinença, et pot servir pel progrés, et pot servir per solemnitzar moments rellevants, i per tant tu has de saber per què el fa servir. I llavors veure què és el millor. En els brasilers jo els deia, escolta, si a tu el marc simbòlic t'ha de servir per una cosa i no et serveix, canvia el marc simbòlic. Si tu estàs molt emocionat que quan tenies 15 anys el teu uniforme era fantàstic i ara en tens 50, no acabes d'entendre per què les nois i noies de 16 anys no el veuen tan fantàstic, munta un museu. Però el marc simbòlic és instrumental. Tu necessites, tu què vols? Aconseguir que tinguin un element de cohesió? Interactua amb ells i mira què és el que els cohesiona més. Us heu plantejat de preguntar a tots els vostres nanos quins són els elements d'identificació que ells creuen que són més propers? No, perquè en general quan hi ha processos d'aquest el que es fa és el representant d'aquesta associació, el d'aquest i el d'aquest, s'asseuen i diuen per mi el folar és intocable, la camisa no la canviarem. Però no tens ni idea de si els teus nanos diuen la camisa, no, la porto perquè s'ha de portar, però en realitat penso que és una collonada que tinguem colors diferents depèn de les unitats, perquè jo em sento més identificat amb l'agrupament que amb la unitat. Però ningú ho ha preguntat mai, simplement estan allà. El marc simbòlic és rellevant pel que vol aconseguir, no pel que és, no pel que veus. Per això, si te'n vas a l'origen, és quan et canvia tot. És quan dius, bueno, què és el que jo vull aconseguir amb el marc simbòlic? Quines possibilitats infinites tinc? Qui em pot ajudar a decidir això? Home, doncs, naturalment, si nosaltres volem empoderament, per què no comencem a demanar feedback de coses tan rellevants com què és el que t'identifica, no? Què és el que tu et fa sentir visualitzat com a pertinent, com a pertanyent. No sé si amb això respon. Sí. A qui passo això? Ells dos.
que el tenen de... Bueno, ens fan preguntes via Twitter i per tant les traslladem aquí perquè ja que les hem obrir, que també se sent coses. Ens arriba una pregunta, Eduard, no sé si podries dir alguna cosa més sobre els reptes que veus que l'escoltisme i el viatge que es debat és sobre la taula. Relació dels infants amb les noves tecnologies, a on aprendran a desconnectar, l'apoderament infantil i juvenil en assemblees d'infants i joves als moviments, la fraternitat universal, generant una consciència global, etc. Hola, hola. Sí, sí. No, està pagat. A poques de streaming em sap greu, gent, però això s'ha pagat poc. Jo crec que l'escoltisme, igual que hauria passat a l'escola, ha de tenir una doble capacitat. La capacitat de fer-se preguntes genèriques i de fer-se preguntes específiques, perquè cada un dels agrupaments viu en un context diferent. És veritat que la majoria dels nostres nanos, com la majoria de nosaltres, tenim un grau de connectivitat que no havia existit mai a la història de la humanitat, això és veritat. Però també és veritat que pot ser que en alguns contextos les necessitats principals no siguin aquestes. Per tant, el que cal és trobar maneres de que aquest tipus de reptes es plantegin amb un debat més gran de què és el que pot aportar avui l'escoltisme i després es puguin contextualitzar amb què és el que passa al meu cau, què és el que necessita un meu entorn. De fet, us torno a posar un exemple relacionat amb les camises i al Brasil, que és una senyora, a Brasil hi ha un percentatge molt gran de caps que són grans, són gent de 40, 50 anys fins i tot de 60. No? Llavors va venir una senyora i em va dir: això que vostè ha dit dels uniformes, jo no estic d'acord, perquè jo soc responsable d'una unitat de Pioners o de Truc Clan i, escolti, els agraden molt els uniformes. Dic, ja, i quanta gent té en comparació amb els que hi havia 5 anys abans? Perquè si la xifra no és la mateixa, pot ser que vostè estigui fent una deducció incorrecta. Només s'han quedat els que es vesteixen d'aquesta manera. Però els altres, els que es sentien ridículs, els que es sentien no integrats en aquesta lògica, simplement se n'han anat. Això també és un element important per nosaltres. Entendre què és el que ens fa útil, què és el que ens permet que les persones, a mesura que vagin creixent, vegin això com un instrument d'empoderament. Jo crec que un repte molt interessant que té el procés de fusió de l'escoltisme català és precisament en una de les vessants més controvertides que hi ha hagut i a la vegada amb un potencial més gran, que és la dimensió espiritual. No? Durant molts anys això ha anat amb religió sí, religió no. Fas missa o no fas missa? Tens un conciliat i no tens un conciliat, o mig o vés a saber. No? A la pràctica, quan tu te'n vas als elements essencials, el que et ve dir els tres principis de l'escoltisme és que tu has de desenvolupar 3 dimensions. La dimensió que té a veure amb la teva part de creixement personal, la dimensió que té a veure amb la teva part d'interacció social i la part que té a veure amb, per dir-ho d'alguna manera, el teu sentit vital, que és el que en diem espiritualitat, el que vulguis. Les 3 estan interrelacionades, perquè el teu jo social té a veure amb el teu jo personal, la teva capacitat els valors que tu tens, el sentit que tu dones a la teva vida i el que tu fas en el teu entorn. El que passa és que nosaltres vivim en una de les característiques del moment que ens ha tocat viure és que aquest volum tan gran de connectivitat té com a conseqüència una reducció brutal dels entorns de vetllar o de cultivar aquesta part més espiritual, o que en anglès en diuen d'inner self, aquest element més de sentit de la vida, que té a veure amb moltes experiències que es donen a l'escoltisme. Estar en silenci davant del foc, dormir sota els estels, viure la tensió entre la por i la fascinació quan s'ha fet fosc,
l'estima, l'amor, la pena, tots aquests elements són elements que tenen a veure amb el teu desenvolupament espiritual. Com tens això? Si en el moment en què estàs començant a desconnectar, saps que hi ha un univers on estan passant coses i que aquest univers està a la teva butxaca. Bàsicament, et devora el teu espai. No tens aquest espai de desconnexió. Llavors, precisament, per mi, un dels grans reptes vinculat al món del canvi tecnològic exponencial en què vivim, no és tant que també, tot el que té a veure amb capacitat de resoldre problemes complexos, creativitat, capacitat de treballar cooperativament o capacitat de pensar críticament, tot això és rellevant, però hi ha un element que té una rellevància especial per mi, que és les conseqüències de la desconnexió. La capacitat de poder viure en un entorn en què tu puguis tenir una connexió amb allò que dona sentit a la teva vida. Tingueu en compte que nosaltres vivim en societats on el grau de suïcidis de persones joves incrementa a les societats occidentals. Això no és un tema menor. Tot el que té a veure amb agressions sexuals, amb bullying, amb comportaments compulsius, tot això són coses que tenen a veure també amb la teva capacitat de donar sentit a la teva vida, o d'analitzar les teves frustracions, el qui ets. Jo, de nou, si hagués de dir dues coses, si l'escoltisme només hagués de fer dues coses, si hagués de formar els caps només amb dues coses, jo diria, la capacitat que les persones puguin decidir el seu projecte de vida, o sigui, la part d'empoderament, i dos, la capacitat que les persones tinguin capacitat de gestionar les seves emocions i el seu sentit vital. I per això els CAPs necessiten una formació molt específica, perquè si tu no t'has format primer, mirant al mirall, entenent les teves pors, els teus dubtes, els teus anhels, si tu no has tingut capacitat de saber les conseqüències que tenen les paraules que tu diràs o les accions que tu faràs, i si tu no has tingut, si tu no has estat format per poder generar aquesta capacitació de que les persones prenguin decisions per si mateixes, sàpiguen que el seu parer és rellevant, que les seves accions determinen el que passa i que han de tenir capacitat de veure les conseqüències del que fan, si això el CAP no ha tingut aquesta formació i ha de ser una formació pràctica, no només teòrica, el CAP això no podrà generar. I per tant, tornarem a la reproducció. Hi ha algú aquí? Jo volia preguntar quines sinergies hem de crear amb altres actors educatius, ja sigui formals o no formals, per tal de poder dur a terme tot aquest replantejament dels propòsits, no? I més tenint en compte que a més estem en un moment de canvi no només nostre, sinó que hi ha moltes entitats o hi ha molts agents que també estan treballant per aquest canvi, per tant potser té sentit que això es faci de la mà, que no conjuntament, però sí de la mà de que cadascú vivint els seus replantejaments, doncs hi hagi sinergies. Jo crec que això està relacionat amb una tensió important de l'escoltisme, que és la tensió d'apartidista i valors de convivència. És una tensió molt rellevant, perquè quan jo era cap de desenvolupament, al meu barri, a Gràcia, vam construir una caserna de la Guàrdia Civil. I les entitats del barri es van mobilitzar i tal, per inaugurar la caserna, i nosaltres vam participar amb els nanos a la mani tota la caserna. Jo molts anys he tingut molts dubtes d'això, perquè en realitat la tensió que nosaltres vivim és que en realitat el nostre propòsit és contribuir a la formació, però volem contribuir a la formació des d'uns valors de convivència, no des de dir-los què han de pensar. Aquesta tensió no és fàcil, no? Tu vols que aquestes persones tinguin uns valors inclusius, però tu no vols determinar què vol dir inclusiu per tu. I aquesta tensió és molt complexa. És possiblement el més difícil que té l'escoltisme i a la vegada el seu potencial més gran. Perquè tu el que estàs fent és crear uns bàsics molt bàsics que són rellevants
perquè aquestes persones puguin determinar com volen que sigui la seva societat. I la temptació d'un cap o d'una associació de dir què han de pensar els seus nens o què han de pensar els seus caps és una temptació molt ràpida. No? Si diem que estimem el país, hem de voler que Catalunya sigui independent. Si diem que estimem el país i el país són els països catalans, volem la unificació dels països catalans. Si volem que no sé què... I llavors on és l'espai del pensament crític? On és l'espai de persones que pensin per si mateixes? Aquesta tensió és una tensió clau. I per això mateix un dels elements claus és que és el partidista. Perquè ha de tenir capacitat de determinar posicionaments socials, però ho ha de fer de tal manera que no envaeixi la capacitat dels individus de pensar per si mateixos. Com ho fas, això? Un dels elements per mi claus és trobar, per dir-ho així, grans marcs de consens social. El problema és que tenim la tendència a pensar que els grans marcs de consens social són coses menors. No? Els valors de convivència, que són valors inclusius, són valors menors, les grans declaracions internacionals són valors menors, i no és veritat. De fet, quan tu mires els grans posicionaments a nivell internacional sobre canvi climàtic, sobre pobresa, sobre educació, sobre desenvolupament sostenible, sobre, tenen un potencial gegant, la pròpia Declaració Universal dels Drets Humans, i estan sent permanentment violats o incomplerts. Per tant, un bon element en això és agafar referències que siguin prou àmplies com perquè incloguin a tothom que l'associació comparteix aquests valors. Un element clau és que a l'escoltisme la definició d'aquest marc no sigui una definició ni que et deixi en jo no em mullo, ui, en el meu barri estan cremant els negocis dels paquis. Bé, és que jo soc el polític. Que no et posis en aquest lloc, però que tampoc et posis en el, doncs, anem a linxar en el no sé qui, o anem a pintar les portes del no sé quantos. I aquesta tensió la pots trobar en elements, en grans valors universals. De fet, moltes de les coses amb les que treballen les federacions que hi ha aquí, amb l'ONG per la Pau, l'ONG pels Drets Humans, pel desenvolupament, són elements molt bàsics. Molt bàsics, no són elements de gran decisió. Elements relacionats amb drets humans, elements relacionats amb el dret a una persona que viu en un entorn de conflicte de ser rebut i de ser protegit. Elements de protecció del dret a una persona a tenir llibertat de pensament o d'expressar la seva efectivitat de la manera com li roti. Llavors, trobar aquests punts, que són punts prou concrets com perquè no siguem relativistes, per tant que sabem quins són els valors que ens defineixen, i prou amplis com perquè no acabem sent una institució adoctrinadora, és el que ens permet donar aquestes respostes. Sabem, a més, que això és un procés en evolució. De fet, quan tu mires durant els últims 100 anys, el concepte d'igualtat de la dona, el concepte d'igualtat racial, el concepte d'orientació sexual, s'ha transformat a mesura que s'han transformat les societats. I per tant, possiblement tots nosaltres, si ens haguéssim posat a l'any 1910, hi ha moltes coses que ha de tenir molt clares que potser no les tindríem tan clares o no les tindríem clares en absolut. Això també ha de fer pensar que l'escoltisme ha d'entendre que forma part d'una lògica de canvi. I per això, un element molt important que té l'escoltisme, que normalment no hi pensem, és que té una doble identitat, la identitat de moviment i la identitat d'organització. L'organització, que és l'associació, és diguem-ne, tradicionalment, o per defecte, l'organització és molt estàtica. Interactua amb els poders existents i té una tendència a ser lenta en el canvi. Per això hi ha una cultura organitzativa, tu vius aquí. En canvi, el moviment és la suma de tots els individus que voluntàriament formen aquesta organització. I el moviment, per definició, és dinàmic i es mou. El moviment és el que genera les tensions que canvia l'organització.
El moviment és el que diu, perquè estem nois i noies separats, doncs escolta, posem-nos junts amb l'agrupament del costat que és de noies i comencem a treballar. Però si l'associació és només de nois, bueno, que és l'associació. Escolta, és que l'associació no té una postura sobre l'homosexualitat, whatever, el nostre agrupament sí que la té, perquè nosaltres no podem seguir no dient coses sobre això, o sobre la immigració, o sobre els refugiats, o sobre el canvi climàtic, o sobre... Llavors, aquesta tensió moviment-organització és clau, però és important comprendre que és una contradicció que mai s'acaba, que és una tensió que precisament aquest estira i arronsa entre organització i moviment li dona dinamisme. Sempre tenint en compte no transformar aquests valors, que són uns valors inclusius que volen generar un marc comú, en instruments d'adoctrinament. De dir, jo et diré com has de pensar tu. El bon escolta és tal, el bon català és tal, el bon X és tal. Perquè en aquell moment tu ja no ets un instrument d'empoderament, ets un instrument d'adoctrinament. I l'adoctrinament és el contrari de l'empoderament. Tu dius a la gent com ha de pensar i no capacites a la gent per pensar. Alguna altra idea? Hi havia una altra pregunta, crec, no? Són molt discrets, o molt tímids. Dilluns vaig participar en una xerrada sobre memòria històrica i, de fet, una mica ens emplaçaven a que poguéssim tenir temes com aquest present en la nostra vida en l'agrupament, no? I hi havia una cap que va dir, clar, que nosaltres, estem totalment d'acord, no? Però com trobes l'equilibri entre jo genero les activitats o jo genero el dia a dia dels agrupaments en base a unes necessitats i uns interessos del grup i cada vegada més crec que treballem per tal que realment hi hagi un acompanyament real per part dels i les CAPs cap als infants i joves i per tant que aquestes necessitats o que aquests interessos surtin del grup i no pas dels CAPs, però jo ens deia, no? I com faig perquè infants de 6 a 9 anys es plantegin temes com la memòria històrica, milions de temes que com a CAP sí que identifiquem, que és interessant que els infants i joves es plantegin perquè es puguin generar una opinió pròpia sobre això. I doncs, ella comentava que aquesta dificultat entre trobar l'equilibri entre necessitats i interessos que surtin realment del grup i nosaltres generar curiositat o generar interès o generar informació perquè sàpiguen que existeixen una àmplia varietat d'aspectes que no coneixen però que pot ser interessant que es formin una opinió al respecte. I, per tant, també una conseqüència o un comportament conseqüent a aquesta opinió. Lligo una mica amb la idea aquesta del que moltes vegades ens oblidem. Llavors, contribuir a la formació de gent jove com individus com els ciutadans, a la formació integral d'aquesta gent jove. Clar, la memòria històrica és una finalitat nostra o és un instrument? Jo crec que és un instrument. Perquè en realitat en tot això entès la memòria històrica. La memòria històrica és un instrument, perquè nosaltres el que volem és gent que tingui capacitat de pensar per si mateixa, gent empoderada, pensament autònom, pensament crític, que siguin ciutadans i per ser ciutadans han de poder tenir aquesta capacitat, però també han de poder articular coses. Però clar, el nostre objectiu no és que la gent pugui dir qui era Franco? Van ser bons els que van mandar Breunin, tenia raó Orwell quan deia que estaven tots xalats perquè es disparaven entre si, va fer bé la República d'enviar nanos de 16 anys a ser devastats i aniquilats a la batalla de l'Ebre. Clar, això no és el que nosaltres volem. Nosaltres, què és el que ens interessa quan parlem, per exemple, de memòria històrica? Que entenguin que hi ha coses complexes. Jo me'n recordo fa molts anys que tenia dubtes sobre la Catalunya Nord.
meva època d'intentar pensar el concepte de països catalans. Pensem a Catalunya Nord. Què és la Catalunya Nord? Nosaltres sabem, quan fem la línia històrica, perquè és més fàcil mirar coses de fa 3 segles que fa 50 anys, no? Nosaltres sabem que la Catalunya Nord va ser entregada al Regne de França sense consultar les Corts Catalanes després de la guerra a mitjans del segle XVII. Perfecte, això, il·legal, fatal. I nosaltres sabem que el Regne de França i després la República Francesa van fer una acció molt sistemàtica per eliminar el francès, el català. Molt bé, i ara on ens trobem? Perquè el problema que tens és una població molt gran de gent que diu jo he sigut francès tota la meva vida. Jo què hi pinto? Clar, un dels problemes que té el concepte de la memòria històrica és que, no el concepte de la memòria històrica, però alguna de les aproximacions de les memòries històriques a nivell mundial, és que parteix de la base que en el món hi ha fotos fixes i no juga amb la complexitat de que no hi ha fotos fixes. Hi ha pel·lícules i aquestes pel·lícules són molt complexes, barrejar moltes coses, no? Els tios que porten 50 anys vivint al Sàhara Occidental són culpables, se'ls ha de fer fora, si no, Israel, Palestina, aquí té raó, però uns van arribar, però els altres hi eren, però han passat 70 anys. Esclar, aquestes coses, la complexitat d'això és molt angoixant, perquè a nosaltres ens agrada és saber si ets del Barça o de l'Espanyol. Llavors, qui són els bons aquests? Jo vaig amb els bons. Jo crec que l'instrument clau pel que serveix la memòria històrica, precisament, és per això. Per tenir persones que pensin per si mateixes, que entenguin que el món té moltes complexitats, que hi ha situacions de tensió que arriben a la situació en què persones que eren amics s'acabin matant, que aquests conflictes després porten repressions molt fortes i que hi ha un moment en què és molt complicat saber exactament tu com a ciutadà quins percentatges de culpa poses aquí. Això, el que em refereixo amb això és que la complexitat és culpable el franquisme per alçar-se i fer un cop d'estat? És evident. Però és responsabilitat del franquisme els nanos de 16 anys que van morir allà? Home, si no ho segueixen aixecat, però no van ser els que van enviar. L'assassinat del DIN és conseqüència, home, no està tan clar. Per mi, el rellevant de la memòria històrica, en l'entorn en què vivim, si estem parlant de Follet, Llop, Reyes i fins i tot en diria Pioners, és recordar que la nostra finalitat no és que surtin d'allà amb una idea clara, és que hagin exercitat el camp, que surtin amb més preguntes que respostes, perquè el que nosaltres volem és gent que pensi per ells mateixos i que puguin accedir al màxim possible a tots els punts de vista. O sigui, com més, jo diria, com més preguntes surtin als infants i adolescents del cau, és millor, perquè nosaltres volem gent que articuli el seu pensament, no que surti d'allà i ja pensi, i ja sàpiga què pensa, i que sàpiga que s'acostumi a veure què pensa el del costat, no? Hi ha un article que m'agrada molt d'Albert Einbauer que se'n diu The Others, Asking the Others Point of View, o alguna cosa així, no? Diu, hem d'acostumar els nanos en tot, diu ell, 1912, en temes de religió, en temes de política, en temes d'esport, els hem d'acostumar a que es preguntin pel punt de vista de l'altre. Que tinguin sempre la tendència a dir, molt bé, però i l'altre per què pensa de manera diferent? Quins són els seus arguments? Què em diuen aquests arguments a mi? Perquè això és el que realment empodera. La tendència que nosaltres tenim és a ser finalistes. Els nens han de saber que l'element clau és X i que el Trump és dolent perquè és dolent. No, un moment, per què és dolent? Perquè hi ha 50 milions de persones que el voten. No? Què hi ha aquí darrere? Això és complex. Ho pots saber allà igual amb els follets que amb els pioners? No. Però no acabis dient que els follets surtin i diguin el Trump és dolent. O el rei Felipe és dolent. Perquè al final no ens hi hauràs donat gaire. Tindràs uns nanos que estaran molt bé perquè diran amb Felipe de Borbón no sé què, de tallar el cap, però què hauràs aconseguit? Hauran pensat si és bo, si us agradaria que vosaltres des de follets fins a pioners hi hagués una persona entre vosaltres
que li hagués tocat la loteria i que serà el responsable de tots, passi el que passi? Home, no ho sé, perquè d'aquesta manera, perquè no ho podríem fer rotativament, no? O determinat en base a quina responsabilitat ha de tenir. Això té més sentit que l'altre. Però és més complex. I moltes vegades interactuem pensant que la lògica finalista és més gran. I transformant-ho tot, la restauració de pisos al Raval, les accions de memòria històrica o el camp de solidaritat al Senegal, pensant-ho tot instrumentalment. Sempre volem fer això, els valors han de ser aquests, volem gent inclusiva, que tingui capacitat de pensar per si mateixos, educació com a empoderament i, per tant, aquesta acció que faig, com em contribueix això? Amb què està portant? Transformar els caps de ser reproductors de pràctiques a ser pensadors de cada acció que m'aporta a l'objectiu que tinc, que quan aquesta gent surti del cau pensin per ells mateixos, tinguin empatia amb els altres, tinguin valors inclusius, siguin constructius, tinguin unes vides agradables, puguin contribuir bé al seu entorn i al llarg de la vida pensin la meva experiència al cau no només em va servir per passar molt bona estona, sinó també per definir com sóc avui, que m'agrada més que com hagués pogut ser si no hi hagués passat. No, només volia dir que en teníem dues, però una crec que ja s'ha respost, havia parlat del tema de màxim bon i sis, per tant, ja t'he fet l'Anna de jo, i passarem a la següent, que ens preguntaven. En cas que finalment es constitueixi una nova associació, quin creus que ha de ser el procés per elaborar el desplegament dels principis metodològics compartits que estem elaborant i la implementació? A veure, jo crec que els principis metodològics ja estan determinats. A la pràctica, què és el que ens diu l'escoltisme com a moviment? Mira, quan es donen aquestes coses interrelacionades, això se'n diu escoltisme. Hi ha aprenentatge a través de l'acció, hi ha una relació en què els infants interactuen amb els adults, però aquests infants s'empoderen, és a dir, tenen capacitat de prendre responsabilitats. Es treballa en petits grups en el sentit que els grups tenen capacitat de desenvolupar sistemes o entorns d'autogestió creixent i, per tant, de presa de responsabilitats. Hi ha una vinculació amb la natura, on aquest aprendre fet té més sentit, es pot relacionar, a més, amb aquesta dimensió espiritual i es desconnecta del dia a dia. Hi ha una progressió personal en què la persona sap que té uns reptes que pot aplicar. Hi ha un marc simbòlic que et permet sentir-te part d'aquest entorn. Hi ha un compromís amb aquests valors de convivència, és a dir, aquests valors no només són externs, sinó que tu te'ls fas teus. Si tot això es dona articulat, allà hi ha escoltisme. La manera com això es concreta pot ser de 10.000 formes. I moltes vegades el que ens pensem és que la cultura organitzativa, com hem concretat aquests elements, és l'element de l'art. Llavors diem, bueno, però un moment, però tu com fas? Jo faig patrulles i tu no en fas. Deixa't estar. El tema és, estàs tenint algun entorn, alguna acció, algun espai perquè els infants progressivament agafin responsabilitats sobre ells mateixos i sobre els altres, és a dir, s'autogestionen, sí o no? O quan són pioners que encara els estàs dient què és el que han de fer. Doncs si és així, comença a pensar, busca quines són les formes, explora-les, agafa 10 agrupaments que treballin d'una manera, 10 agrupaments que treballin d'una altra i mireu al cap de 2 anys com xuta, no? Però la gràcia d'això és que aquest marc ja el teniu. El que passa és que la temptació és pensar que la concreció metodològica és el mètode que teniu escrit. Però el mètode que teniu escrit és una concreció d'això arbitrària que va fer algú un bon dia i que possiblement una tercera part o el 50% van ser coses que va escriure perquè havia d'escriure unes quantes pàgines i ho havia de posar d'una manera i no d'una altra. De la mateixa manera que el Baden Powell va agafar el timó amb el barret i no el de les plumes. Perquè hi ha moments en què tu prens decisions que són purament arbitràries. Quan passen els anys, la decisió arbitrària es transforma en un element d'identitat. El meu agrupament és un agrupament que quan van començar el primer dissabte de cau o la primera sortida de passos no tenien forats.
i van anar a la tenda i van mirar el folat que tenien, el nombre determinat, i aquí va ser el folat. Al cap de 20 anys, el folat de l'agrupament era una cosa impensable, no es pot canviar mai de la vida. És totalment arbitrari. Tu ho has transformat en una cosa central. Llavors, jo el que diria és, metodològicament, aneu a darrere. Aquests elements hi han de ser combinats d'una manera o d'una altra. No perquè siguin, perquè l'aprendre fent és el que et permet desenvolupar habilitats, perquè la interacció dels infants que s'empoderen amb la relació amb els adults els hi permet ser persones que es formen per elles mateixes, perquè els petits grups permeten agafar responsabilitats i créixer amb aquestes responsabilitats i treballar en l'autogestió, perquè la natura et permet desconnectar-te del dia a dia, et permet a més tenir una vinculació amb aquesta dimensió més interior que normalment no es té, perquè la progressió permet veure que cada un de nosaltres té una individualitat que pot créixer, una potencialitat a desenvolupar, en el sentit ampli, és a dir, moltes potencialitats. El marc simbòlic et permet sentir-te part d'un col·lectiu, igual que els hi passa als castellers, igual que els hi passa als diables, i perquè el compromís és l'element clau que a nosaltres ens lliga aquests dos elements. Els valors de convivència, perquè et compromets amb aquests valors, i el model de ciutadà que volem. No adoctrinem, perquè no et diem com has de pensar, però sí que diem que el nostre ciutadà té valors inclusius. Per això dic, quan tu mires els valors de la Lliga Escolta, objectius educatius, digue-li com vulguis, són tan obvis tots que dius, home, però és que això, de què estem parlant? Sí, però vés-te'n en un entorn on estiguin deportant els mexicans, vés-te'n en un entorn on els negres els diguin que no es poden asseure al davant de l'autobús, o vés-te'n en un entorn on diguin, miri, vostè és dona i diu que vol tenir fills, doncs potser no tindrà feina. I aleshores aquests valors tenen molt de pes. I nosaltres hem de ser conscients de la força que tenen aquests valors per determinar el nostre ciutadà. Però per això necessitem aquests elements. La concreció d'això pot ser la que voleu. Podeu fer una ara i d'aquí 10 anys o d'aquí 5 anys revisar-la. La podeu fer amb sistemes, com es diu això? Amb sistemes participatius. Podríeu fer un mètode de 2 pàgines de partida i que digui, durant els primers 5 anys de l'associació, el que farem serà veure maneres d'aplicar aquest mètode i generar sistema participatiu ampli per anar definint com ho fem. No cal que el primer dia ja ho hagi respost tot. A la pràctica hi ha moltes coses que s'han d'explorar i que vosaltres teniu l'oportunitat per fer. Per tant, jo crec que la gràcia precisament és no pensar que la fusió és el punt d'arribada sinó el punt de partida. I jo crec que la tendència sempre és pensar que és el punt d'arribada i quan arribis ja ho has fet tot. No, pot ser totalment a l'inversa. El punt d'arribada és aquest. Què és el que nosaltres volem? Quins són els valors? Què és el que tenim en comú? Molt bé, i ara mirem com concretem tot això. Quines maneres teníem fins ara i quines maneres ens podríem inventar ara que veiem que el context ha canviat, que hi ha realitats noves. Com interactuem amb els nostres adolescents perquè ells donin feedback? Perquè ells segur que ens poden dir coses. I que poden dir, no, però fa maleta està bé, però home, doncs sí, m'agradaria tenir una mica més a dir perquè hi ha coses que... Jo a vegades, fa uns mesos vaig anar a un cap de setmana a un cau, per raons que no eren al cas, i em vaig enganxar allà a una unitat de Reis i jo vaig veure un model totalment reproductor. Uns caps que s'havien distribuït. Tu què saps fer, judo? Tu què saps fer? Jo faig geografia, puc fer els mapes. Nosaltres, farem que enseguin foc o no sé què. I els estaven allà i què feien? Reproduïen les activitats que no tenien cap sentit, però els caps són bona gent, no? Venen aquí, són col·legues, no els diré que doncs fem el judo, mira que caig, no sé què. I ara la noia aquesta, que és molt bona tia, però m'està fotent una pallissa de com es creix un mapa i estic aquí, li fem preguntes, i mentrestant no sé què. I quan es dona el desenvolupament d'habilitats, actituds i valors de veritat? Bueno, ara tenim una hora, heu d'anar a buscar llenya i no sé què. I aleshores és quan passa tot. I aleshores és quan s'organitzen en grups, quan uns parlen, uns exploren, pugen a l'arbre, uns altres no sé què, però un moment que voleu que agafar llenya, sí, però ara un moment que aquí hem vist una cosa, mira què hi ha. I tot això passa en absència del cap. Perquè els caps s'han posat allà palancat i parlar, no, la facultat, les coses em van fatal, no sé què, i la Marta que tal, no, ho hem deixat, ja és una cosa, però tota la seva part ho deixeu, sí, no sé què. I tot això està passant allà, fora d'això.
Llavors, a vegades tinc la sensació que això és com l'excusa. Tots estem allà jugant, els papers saben que han de muntar una activitat pels nens, els nens saben que han de muntar una activitat pels que han de fer, i tots fan. Però escolta, per què no revisem això? Perquè igual resulta que hi ha un potencial molt més gran. Com el desenvolupem? Això és el mateix que les escoles que han transformat, des d'aquest enfocament competencial, han transformat la seva hora del pati. A l'escola del govern transmissor, l'hora del pati és l'hora de la desconnexió i l'hora de la vàlvula d'escapament. I per tant, vas al pati, què fas? Saltes, crides i despegues tot allò que no pots fer a la classe perquè estàs allà hores i hores assegut aguantant-te el confort del pallissó. Però si resulta que en el teu entorn, el pati és l'entorn on toques l'aigua, trapolleges, notes el fred, notes la calor, veus l'arbre, regues la planta, es transforma. El teu pati ja no és un entorn on fas allò que no pots fer a l'aula, és un entorn d'aprenentatge diferent. Doncs això pot ser exactament el mateix, replantejar el que es fa al cau del dissabte, el que es fa en els campaments, el que es fa en una sortida, des d'aquesta lògica. Què és el que vull aconseguir? Amb quins valors? Quins instruments tinc? I igual us sorpreneu, igual hi ha gent que té idees noves, igual podeu fer experiments, igual podeu dir els 5 primers anys demanem que uns quants agrupaments facin experiments i es dediquin a fer això, X. O farem una formació específica perquè 5 agrupaments o 15 agrupaments es dediquin a garantir que aquell any totes les activitats surtin de la voluntat dels nanos. I llavors agafarem formadors especials que sàpiguen com generar presa de decisió, etc. I aprendre. És a dir, no pensar que ja tenim totes les solucions i l'únic que heu de saber és la solució A i la B i la C, hem de trobar un punt de consens, no? És que igual justament el que heu de fer és enviar-lo amb les 3 a pastar i crear alguna cosa nova, que valgui la pena, que l'heu creat vosaltres. Perquè la pràctica, a vosaltres us pot estar passant el mateix que els hi passa en aquests senyors de 50 anys que estan allà mantenint el seu petit museu amb l'uniforme que portaven quan tenien 15 anys. Vosaltres esteu també en un petit museu d'unes coses que no us heu inventat vosaltres, però que us sentiu com els guardians, no? Però què guardians? Si vosaltres el que heu de fer és això. Com empoderes aquesta gent amb el context on esteu? Com fas que aquesta gent siguin individus que tinguin una vida amb sentit i amb dignitat i ciutadans que cultivessin el seu entorn amb uns valors de convivència? I com ho feu? Amb uns instruments que no us inventeu perquè ja sabeu que són els ingredients que hi ha d'haver per a les vostres accions. I un cop teniu això, les concrecions, podeu fer-les per propi. No cal que busqueu acords en coses que va decidir algú fa 15 anys, vés a saber com. Vés a saber com. Pot ser que fos fent la loteria, o que un tenia una neura, o que a un li agradava molt una cançó, i tots van dir, vaja, el país t'agrada la cançó, i ara esteu tots cantant la cançó i dient, hòstia, aquesta cançó és part de la nostra identitat. Doncs vinga, no tinc molt pallisses, i li van posar la cançó, i ara us heu transformat en els guardians de la cançó, perquè us heu quedat aquí, a la part cultural, i no a la part del que realment existiu. Sí, doncs res, anirem fent una mica de cloenda per resoldre la sessió. Primer de tot, agrair-te moltíssim la presència. Agrair-vos a tots el fet de ser avui aquí i a tothom que està des de casa seguint. Pensa que el que hem vist és molt bé. La falta de microbojos amb els whatsapps, però ens ha servit moltíssim. I molt més. Jo no afegiré res més al que has dit, perquè realment crec que és molt complet i només volíem, doncs, com a detall de mètode, convidar-vos el dia 15 de desembre a la propera sessió, que en aquest cas es farà a la seu de la Federació de l'Escoltisme i Guiatge i que anirà sobre com acompanyem els infants i joves, on tindrem a 4 ponents, en aquest cas, a la Maria José Arto, a l'Anna Comas, en Pau López i a l'Imma Rauant. I emplaçar-vos a tots i a totes, i tothom que avui no ha pogut venir també, doncs que hi assistiu i ens trobem a veure tothom.
Gracias.